Hola, construint aquí un altre commutador d'antenes. Aquest és de 5. 1, 2, 3, la 4 i la 5. L'entrada és pel costat. Això és una antiga caixa d'un amplificador de senyal de televisió, d'alumini. I bueno, aquí he posat un LED que indica que hi ha nivell de radiofreqüència. Quan està transmitint, aquest LED s'il·lumina. Després això ha de funcionar a 12 volts, com l'altre que vaig fer fa uns dies. Necessita corrent i en posició d'apagat, perquè aquest no l'hi havia posat. Aquest commutador té múltiples posicions i es pot configurar. Jo l'he posat que tingui 6 posicions: apagat, antena 1, antena 2, la 3, la 4 i la 5. Pot anar fins a 12 posicions, això. Bueno, aquí tenim la 3, que està connectada, i li dono. Estem transmitint amb una càrrega artificial i s'il·lumina l'indicador de radiofreqüència. Apagues i queda apagat. Bé, per sota seria així. Aquí es pot veure el commutador. Aquest només li he posat un xoc a la sortida o sigui, a l'entrada de corrent, perquè bueno, això funciona amb un alimentador d'aquests petits de 12 volts, és independent de la font d'alimentació, i la radiofreqüència no té per què afectar. Després aquí tenim els relés reciclats, tots menys aquest que el vaig haver de comprar perquè ja me'n faltava un. Aquest fil blanc és un cable d'antena aïllat i se'n van aquí aquesta petita plaqueta que sota hi ha el diodo LED que indica la radiofreqüència. Aquí només hi ha 2 condensadors ceràmics, 2 díodes de silici, el OA70 que tenia per aquí, i una resistència de 470 ohms. Els condensadors tots porten els diodos a sobre, perquè un relé porta els diodos a sobre perquè quan tallem la corrent, la bobina que hi ha aquí crea queda carregada de corrent i quan deixa anar dona un impuls de corrent bastant elevat i podria fer malbé algun aparell. Llavors s'acostuma a posar-hi un diodo. No hi he posat condensadors ceràmics a massa ni res perquè no cal, aquí no cal allò perquè va alimentat a part. Després això, aquí tenim, o sigui, aquest és massa, surt d'aquí baix, és un negatiu, massa, i va aquí connectat a un borne. I l'altre de l'antena surt d'aquí, a l'entrada, passa per cada pota soldat en els relés. La pota del mig és la sortida, pota de mig sortida, pota del mig sortida, aquest també i aquest també. Aquest està posat diferent per la falta d'espai. Aquí tenim aquest, ara, o sigui, no està transmitint, doncs tenim aquest que està connectat a massa. Aquest també. Aquest no, perquè està activat, està connectat a l'antena, aquest va aquí, aquest a massa i aquest a massa. És un senzillet, però clar, jo no trobo commutadors adequats per fer-los en d'allò, he decidit fer-los en relés. Llavors això permet que la caixa buscar el que trobi per ahí, que vagi bé. Aquí he construït la tapa fa una estoneta, amb els seus forats. Aquesta tapa irà posada aquí, ben aïllat, a massa, amb els seus cargols.
I després d'aquesta hi va la de plàstic, que és la que portava l'amplificador, que me permet amb els enganxes aquests que té a la punta poder-lo posar vertical o horitzontal de la manera que em permeti d'allò. Després aquí tinc un commutador que vaig fer, aquest vaig fer el primer que vaig fer. Això és un commutador d'una estufa, antena 1, 0, no hi ha cap connectada, i antena 2. Aquest és petitet, si ho comparem amb l'altre, té una bona diferència de mides, és bastant gros això. Això fa d'aquí a aquí, el que és la caixa, tenim 15, quasi 16 centímetres, i d'aquí 21, vale? És grosset, I aquest, això, bueno, aquí hi havia els forats, això és cinta d'alumini per tapar-lo. Bueno, també funciona, però aquest no. El faré servir per commutar uns amplificadors de làmpades que tinc per aquí, que quan els posi en marxa podré connectar l'un i podré connectar l'altre, ja que de commutadors d'aquests grans en tinc 2 i aquest petit 3, o sigui, puc fer bastanta cosa. Bueno, aquí hi ha fil connectat a massa. Això, els forats ja hi eren, que aquí anava placa electrònica, això és el que anava a dintre. Aquest amplificador, així, vale? Aquí hi havia un commutador petit per donar corrent als amplificadors d'antena, els altres que es posen en el màstil, i això anava posat exactament, anava així, vale? No, perdó, anava aquí, les sortides són aquí sota. Això anava així, cada LED està posat en l'espai que ocupava un potenciòmetre d'aquests. I a la part on hi ha la radiofreqüència, aquí anava la font d'alimentació commutada, que això estava variat, que la varia és aquest condensadoret d'aquí, que té el colgotit. Es veu prou bé, que està fet malbé. Bueno, la podia haver reparat, però com que en tinc moltes de velles, si necessito alguna, en tinc més per reparar. I això anava ficat aquí dins i l'altre anava aquí. I la tapa era petita, que només ocupava la tapeta, només ocupava l'espai de... seria aquesta sí que la puc posar aquí, aleshores havia de fer una petita per tapar aquí. Aquí és on anava aquesta font d'alimentació, això anava ficat aquí dins i connectat a 220 i a l'antena. Bueno, doncs en vez de construir això, una d'allò he fet una tapa que agafi tota la caixa, que potser aquí baix tampoc calia i amb la de plàstic era anat bé, però bueno, prefereixo fer-ho més ben acabat amb una sola tapa. Doncs vale, això ja està funcionant. Que això és un cable aislat. Es podria connectar a través d'un condensador en el cable que porta la senyal, però bueno, val més no fer-ho, perquè en cas de ficar-hi molts debats es podria rostir alguna cosa. I aquí, bueno, en principi això no hauria de passar res, com a molt potser que es pongui el LED, ja no ho sé. És d'aquests d'alta lluminositat, vale? Aquí el tenim. Ara engegarem el transmissor, que és això d'aquí, i li dono aquí aquest interruptor, estic transmitint a 4 watts, i el LED ja veieu que està il·luminat.
I aquí per tapar el forat he posat això de off, una pegatina aquí perquè hi havia un forat rectangular i no sabia pas com tapar-lo. Crec que aquesta capa de material que porta aquesta caixa d'alumini podria ser que se pogués soldar, però no amb estany es podria arribar a soldar. Apaguem-lo i apaguem aquest. Bueno, pues aquí està el commutador a punt de funcionar. Pues ara ja procedirem a tapar-lo i instal·lar-lo i donar-li ús. De moment trauré l'altre que vaig fer dies enrere. Posarem aquest, és que aquest m'agrada més. És més perfecte que pas aquell. Permet desconnectar. Si està desconnectat no passa radiofreqüència per al lloc perquè totes queden connectades a massa. Per tant, el que fa és creuar l'entrada, no les entrades d'antena creuades a massa. Aquesta no, aquesta queda lliure aquí dins, sense càrrega ni res, que també la podria connectar amb una càrrega, però bueno, val més que ho deixem així. Molt bé, vinga, això és tot.